El Terrassa Futbol Club s'ha situat a només 2 punts dels llocs de play-off, després de guanyar aquest diumenge per 1-2 al camp de la Gramenet. Una bona segona part dels de Miqui Carrillo ha permès remuntar el gol dels locals en el primer temps. El partit ja s'ha complicat per al Terrassa en l'escalfament, amb la lesió de Javi González. La inclusió de Juancho en la convocatòria en el darrer moment ha estat clau en el triomf. L'equip terrassenc ha sortit sense intensitat al camp, com si no s'hi jugués res en aquest partit. I la Gramenet ho ha aprofitat per dur la iniciativa sobre el terreny de joc i avançar-se en el marcador. Pau Gené, davant la passivitat agarenca, ha fet 2-0 als 20 minuts. Carrillo no ha dubtat en fer canvis al descans per activar l'equip. Juancho i Carles Montoro han substituït Jaime i Isaac Maldonado, revolucionant el joc del Terrassa. Després d'una primera acció de Pedro García, que no ha pogut connectar bé amb la pilota, ha arribat l'empat. Només s'havien jugat 3 minuts de la segona meitat, quan Juancho ha aprofitat una assistència de Pedro per batre Juanmi. I en el minut 60 ha arribat 2-2 en una jugada d'estratègia de falta que ha culminat Gallard. Carrillo no amagava al final del partit que una derrota o un empat podien haver-li costat el lloc a la banqueta. Ja els he dit, jo no sé si serà l'últim partit meu o no, jo penso que el treball, la intensitat, la tira coses a la cara i ser rotunds és el que a mi em porta a ser entrenador tota la vida, no? I l'equip ho ha vist bé, a la descans, ha sortit a part totes, la gent que ha sortit, Montoro i Juancho, han canviat el partit. I bueno, content per la victòria, que no és fàcil guanyar a qualsevol camp, no? Aquest equip rival, la grama, treballa molt, corre molt, té molt de mèrit el que fan i dic que és una victòria molt, molt important. El Terrassa, 6è amb 46 punts, rep diumenge al Vilafranca. Una victòria combinada amb una ensopegada d'Europa i de Cornellà podria conduir de nou els agarencs a la zona de play-off.